Els carrers de la part alta estan replets de tallers d'artistes i joves creadors. Avui Jordi Llort, més conegut per Gallus, ens obre les portes del seu taller per parlar-nos de la seva particular manera de concebre l'art i de l'exposició M'agraden els teus ossos, que va exposar a l'antiga audiència amb motiu del Dia de la Dona. Em dic Jordi Llort, em diuen Gallus, i resumint en una frase així, ràpida, podríem dir que la meva vida és passió per la creació. Jo encasellar-me dins una disciplina difícil. Potser amb la que em sento més còmode és amb el dibuix, que després ho pots aplicar a il·lustració o a pintar quadres. Però les meves disciplines s'allarguen des del vídeo fins a la performance, fins a la producció. També he fet instal·lació, art efímer. He guanyat 2 concursos de Repsol IPF, que es feia abans aquí a Tarragona. També he fet alguna d'escultura. Últimament estic fent alguna cosa reciclant objectes que vaig trobant. Però amb el que em sento més còmode és amb el dibuix. Amb el dibuix de cada dia. Dibuixar cada dia a les petites llibretes que porto sempre a damunt. Jo vaig néixer al 77 i ja des que era petit ja tenia ganes de dibuixar i de ratllar. I tinc molts discos de mon pare ratllats, però amb dacs o amb llapis, no sé amb què, però estan marcats, tots ratllats, com si pogués dibuixar ja damunt dels discos. I després, aquesta època prematura, els primers quadres que tinc pintats són del 93. Vaig començar pintant a l'oli, després ja més endavant vaig posar-me al món del disseny gràfic i actualment tinc una altra fase diferenciada. No he deixat de fer coses durant aquest temps, durant tots aquests anys, però les fases han anat evolucionant. En aquesta exposició podem trobar els quadres que he estat realitzant durant un any, pintant un tema, que era la bellesa i la mort, aquesta dualitat, simplement el fet d'anar vivint és anar morint. Jo li dic m'agraden els teus ossos, perquè és també les dues coses. M'agraden com a mort i ossos, mort. I llavors com que m'agrada la teva mort. És una mica contradictori, però també alhora vol dir un sentiment molt fort d'amor i afrontar la mort que ens vindrà, també. Venim d'un món hel·lènic i el culte al cos hi és, ens agrada, i no hi té per què no existir, potser és intrínsec, no? Però, clar, d'aquí a l'exageració hi ha un bon tros. De fet, hi ha una exageració que comporta molts problemes a moltes noies que no es poden posar la talla que volen o que estan obligades a posar-se la talla que toca. Això també hi és perquè pugui criticar una miqueta aquests cànons de bellesa actuals. He rebut moltes crítiques, malinterpretacions, potser, que hagi fet la gent, que utilitzo el cànon de bellesa actual per reflectir la mort i llavors, clar, el material que més trobo són noies. Intervinc damunt de les models, que són maques, i poso l'esquelet. I aleshores, molta gent... això és un atac a la dona, això... No, al contrari, al contrari. Parteixo de material reciclat, aquest afany de reciclar amb els temps actuals funciona, i llavors parteixo de models. Jo ja començo a treballar la silueta, tal com està posada, i a damunt intervinc pictòricament amb el 90%, a vegades quasi el 100%. El que sí que feia és deixar unes transparències, a vegades,
en la pintura, deixo la transparència i darrere hi ha una mica la foto. Sí, tinc molts artistes que m'han inspirat. Dels que més, el Dalí, em va inspirar tant que fins i tot el vaig arribar a odiar. Actualment, artistes com Egon Schiele, també amb Klim, amb Gustav Klim, i artistes contemporanis també m'inspiren. Són artistes ja del món de la il·lustració, infantil, però que tenen una vessant més adulta, també. Com Isidro Ferrer o Sergio Mora. Jo penso que vaig agafant una mica de tot el que veig, no solament els grans genis. Agafo una miqueta tot i després fas la barreja al cap. Jo diria que, a part que és una manera de viure, perquè al final l'artista està dia i nit pensant, són com unes sabates que t'ajuden a tirar endavant, deixant unes petjades diferents. No és fàcil. Tarragona és molt petita, hi ha poc mercat i no és gens fàcil. El que sí que és molt maco, que al ser com un poble, doncs és fàcil conèixer els artistes. Aquest potencial que hi és fàcil que es trobi i que digui la seva, però falten els suports. Falten els suports que van sorgint a mica en mica, però són projectes que es queden enrere normalment. És culpa que hi ha com una desconnexió total de Tarragona i tot l'entramat cultural, Tarragona, Catalunya, Espanya, Europa. O sigui, cada fase té una desconnexió total. O sigui, les coses són molt. I això perjudica molt perquè no hi ha solucions. Surten projectes de joves creadors de Tarragona i gent que fa producció, però no tiren endavant o es queden només a Tarragona.